divertida. Ara prova tres vegades en la cadera. Puja cadera sense moure braços. Aquí? Inhala. Un, dos, tres. I exhala, baixa. Inhala. Apreta glut i bascula. Molt bé. Ara usa les dues a la barra. Puja cadera i baixa la barra a la cadera. Inhala. I ara vaig endavant i me toco els peus. Baixo cames i me toco els peus. Com un roble. Ai, molt bé. Cap amunt. Això, més amunt. I la segona pas és fer les paral·leles al terra. Molt bé. I ara, aquí, molt bé. I vaig baixant.